Li toca tancar la rua a la Colla Smile, que ha portat, que està portant aquests dies la figura, el personatge de la reina del Carnaval de Sitges. Una reina que, si el rei s'inspirava en llegendes maies, la reina arriba de la cultura nipona, amb uns vestits i una ambientació japonesa. Ja tenim aquí la Colla Smile amb la reina del Carnaval de Sitges 2020, que tancarà aquesta rua infantil. Doncs darrere de la reina infantil acabem el que han estat dues hores d'aquesta rua infantil. Hem vist 23 carrosses infantils, més la reina i el rei Carnestoltes. Dues hores, aquí ara fa una mica de ventet, hem començat amb pluja, però hem acabat amb sol i una mica de vent. Esperem que aquesta bona temperatura, que ara ronda els 15 graus aquí al passeig, es mantingui en la seva mesura a la nit, perquè d'aquí unes hores arriba també en directe a Canal Blau el que serà la Rua de l'Extermini. Serà a partir de les 9 del vespre, també aquí al passeig. Us hi esperem.